A mitjans de gener, Lleida va cedir el relleu a Perpinyà com a capital de la cultura catalana. Per aquest any, l'Ajuntament de la capital del Rosselló té preparat un complet programa d'actes que consolidaran la relació entre els dos costats dels Pirineus i reforçaran l'atractiu de la vila del Castellet. L'alcalde de Perpinyà destaca els esforços que fa el seu ajuntament en matèria de potenciació del català i celebra la pròxima connexió del TGV. D'ajudar les escoles, l'escola Arrels, al dintre de l'escola pública francesa, l'escola La Bressola. Han fet també el finançament de curs de català al dintre de l'escola pública francesa. Es diu com demà 2.000 hores, 2.000 hores de català al dintre de l'escola pública francesa. També de fet que tota la retolació de la ciutat de Perpinyà, també l'Institut Fontnova, també la presència de Perpinyà a Barcelona, la delegació de Perpinyà a Barcelona, i que feia lligams permanents al sud i al nord. També al dintre de les nostres publicacions, tot són trilingüe, francès, català, anglès. Per a mi, personalment, primer és el reconeixement, i amb la meva equip, és el reconeixement d'aquest treball de 15 anys de la reconquesta, de fer que tot el lligams polític, econòmic, cultural dels dos costats del Pirineu serà una xarxa sòlida, una xarxa forta. És un moment per donar a tots els homes que són aquí a Perpinyà, al nord de Catalunya, al nord dels Pirineus, un desig de catalanitat. Perquè aquí a Perpinyà té molts gens que no són catalans, que són d'altres països, del nord, de part del sud de Mediterrània, etc. I aquest any de la cultura catalana, aquest any on tindran moltes manifestacions en català, serà un moment per donar un desig de catalanitat. Aquest esdeveniment serà un esdeveniment històric, d'un lligam directe de Girona a Perpinyà a través del Pertús, a través de la muntanya. I aquest nou lligam és un moment on la frontera física és esborrada totalment, definitivament. Aquesta frontera està esborrada políticament, l'Europa, la muntanya, físicament, la frontera és aquí, i per la primera vegada la muntanya és esborrada també. És un programa molt important, la veu, que això és el programa que té totes les dimensions del programa. Dimensió d'exposició, dimensió teatre, dimensió esportiu, dimensió econòmic, turístic, el patrimoni, la música, la dansa, el folklore, la feta major de Perpinyà, que és la Sant Joan, serà una feta excepcional, la Sant Jordi serà una Sant Jordi excepcional, etc.